Estem esperant. Ha trigat 5 anys a fer-se la nostra cantada i l'únic que se t'acudeix és dir sobrassada. Podeu dir el que diem a l'altre de la cantada. Anem a la segona oportunitat. Hi ha 2 mesos. Ara i aquí, la sargantana! De 10 fins a 0. Al 0, la copa de cava. Quan s'hagi acabat la copa de cava, tallem. Llavors ja, jo tiro confeti, bueno, surten les majories. Va, per... Oi, vinga, va, oi, oi, oi. Vaig amunt, sisplau. A la 1. A les 2. I a les 3. 10! 9!